agafar carrerilla i saltar per damunt d'aquesta cinta elàstica igual que els millors atletes dels Jocs Olímpics, tot i que els més menuts s'acontentaven en saltar damunt d'un matalàs. Un any més i ja en van 6, el Club Atlètic Calderí ha organitzat una gimcana de proves per la Festa Major de Caldes de Montbui, un tas de proves d'atletisme que permeten als organitzadors donar-se a conèixer i als infants passar una bona estona. És que la idea principal és això, que a aquestes edats a l'esport se'ls ha de fer arribar com a joc i com a entreteniment, no com a competició. Doncs per això ho fem en pla festiu, que tastin les modalitats d'aquest esport, però sense competir, només jugant. A més del salt d'alçada, les Olimpiades de la Festa Major han permès als participants fer llançament de javelina, salt de llargada adaptat i carreres a tota velocitat. Els participants han passat per totes aquestes proves i al final han rebut una medalla i un diploma. L'organització n'ha preparat per a 300 participants i, de fet, fa anys que les esgoten. Des del primer any ja ens vam donar compte que és una activitat que, sobretot els més petits, doncs s'ho passen molt bé. I el que funciona no ho toquis. Al final no importa qui ha saltat més lluny, més alt o ha corregut més ràpid. Només ha importat divertir-se al màxim. En això, tots els participants han tret medalla d'or.